Avui hem vingut fins a les rodalies del Camp Nou per parlar amb un exjugador de la Pedrera del Barça, Jofre Mateu. Ara el Jofre ens explicarà el seu viatge de la Masia a la Índia. Explica'm una mica, com vas començar a jugar al futbol? Doncs, mira, de que jo recordi, i perquè m'han explicat després, als 7 anys el meu pare em porta a l'escola de la Unió Esportiva Lleida. Recordo als 12 se va jugar un torneig que era com a nivell català per províncies, i llavors el senyor Oriol Tort, que era el que s'encarregava d'aquesta història aquí a Can Barça amb el Fuster, doncs van venir a veure uns quants partits amb aquest torneig que jugava amb la selecció de Lleida, i llavors va ser quan als 13 ja em vaig incorporar aquí a la Masia. Quins records tens de la teva etapa al Barça, del teu debut? Bueno, doncs, han sigut els, no sé si dir els millors de la meva carrera, però sí que, imagina't, no? Un nen que arriba aquí a la Masia, que comença aquí de petitet, que veu això tots els diumenges, que veu entrenar els grans i que sempre aspires a poder arribar, no? I el dia que ho aconsegueixes, doncs, segurament amb aquella edat no n'era prou conscient, però va ser una experiència xulíssima. I per últim ara estàs jugant a la Lliga de l'Índia. Sí. Bueno, ja una vegada acabat el contracte amb el Girona, em va sortir la possibilitat d'anar a competir una competició que s'arrencava a l'Índia per primer cop, que és l'Indian Super League, i n'estic supersatisfet i bueno, considero haver tingut una sort el fet d'haver arribat a jugar allà, perquè ha sigut una mica de rebot, va ser per una unió de circumstàncies i ara ja són 2 anys que hi he jugat i bueno, si no va ser res estrany, aquest any al setembre me n'hi torno a jugar a la tercera. I no sé quantes més, perquè bueno, ja en tinc 36 i no seran moltes més, però ha anat tan bé que confio poder-hi ser enganxat, perquè realment és una experiència fantàstica. Ja ho veieu, gairebé 20 temporades jugant al futbol i el Jofre té ganes de seguir sumant.